Dina, la gata, ha corregut, dolorosa de cacera, entre els avets i el blat, indiferent a la pluja. Ha passejat amunt i avall per les avingudes de rossers, sota les dàlies i els baladres sota la pluja. La sorra ha xerricat sota les urpes. Els cargols s'amagaven en sentir el trepig entre la menta. Dina ha vingut un moment a refregar contra el meu peu la malícia del jonc i ha fugit de seguida a renovar la percaça de pardals pels senders del blac, arran dels arbres. Els ulls de la gata embruixen una pila d'ocells. El morro regalima de sang, d'osset, de plomatge. La pluja reprova el sacrifici i allunya els seus dards. Dina parpelleja ara en calma, de cara al sol camí de lloc. No sent la mullena. S'arrossega per la sorra i és vençuda per la son sota la finor dels rossers. Tot de roses s'han esfullat després de ploure i cobreix lentament el cos de la gata. Dina somnia la cacera de demà i s'esgarrifa de crueltat, abrigada pel mantell de pètals caigut després de ploure.